No hi ha cap hort a la ciutat. Sí, sí que sonen les campanes. Intues que un llangardaix davall els peus. Tinc fam, molta fam. M'horroritza sentir-me, bàsicament feliç. La felicitat és un castell mig esbocat. Les runes, el somriure, la pols, el sentiment. El món es llança dins la mar. Hi ha fam, molta fam. La humanitat és cosa fina i va de veres. La pluja cau, però avui no mulla. Hi ha una estela dins el got. Reneix la taranyina. Enrocat el patiment dins la paraula. Un poema precedeix cada moment, cada silenci. He tancat la font del gas. Lladren cans i moren vells a dins les cases. Se sent olor de socarrim de tant d'amor. Aquesta pinya sí que rima. La son és una mena de quietud amb tres esquerdes profundíssimes travessant-la. Hi ha el mateix espai de la flama a la pena que de la terra a la llavor. I no en sabia res, no, del gemec de la patata. Però jo em sentia un esquirol perquè m'ho deies. I quan no, encara més. Una línia de llumins esquinça el vol de les gavines. Sant Pons ja no té mel, però encara viu. Chomsky diu que el llenguatge és un poema de tota l'espècie humana, que es transforma i que no acaba. I jo el veig, i jo l'he vist, rodolant per la tartera. Segurament en lloc del món hi ha tantes llegendes com a l'ungla. Tinc fam, molta fam, de la gota de sang i del lleó rampant se'n sap ben poc, per no dir gens. Tiro el dau i em surten flors, de flors intactes. L'exactitud de la pirita és l'única que em crec. El mal de cap és una olotúria gegant, volem ballar una rumba dins el crani. Hi ha fam, molta fam, a dins l'all hi viu el geni. Quasi tot el que m'agrada és com d'amor, la cosa aquella que dispara. Un arsenal de fets concrets, fets de matèria inexistent, però sent de cosa i sent un cos d'extrem obert, de centre antic, de radi nou. El deliri d'estimar-te contrasta violentament amb la punxa d'una roda que li atura el moviment.